proposar avui és que això hi hauria de donar-hi algun tipus de continuïtat. Amb el lema tornarem a la plaça. Dijous va haver-hi l'assemblea commemorativa del primer any dels indignats a la plaça de Sant Joan, que s'han proposat convertir en un àgora. Segons ens expliquen, els uneix el malestar per la desigualtat i la injustícia. Fa gairebé un any que va engegar el moviment del 15M. I segueixen volent ser independents, aliats a partits, i diuen no sentir-se representats per ningú ni pretenen representar ningú. A les assemblees d'aquest any han parlat de que la indignació no ha parat de créixer, també de l'augment de l'atur, de la massificació a les aules, de les retallades sanitàries i de la criminalització de la protesta. En tot aquest temps, els indignats s'han anat implicant en la lluita contra els desnonaments, en les protestes i concentracions per defensar el model sanitari, o en una moció contra les retallades de Cardedeu, que finalment va ser aprovada pel ple. La seva participació, conjunta amb d'altres persones i entitats, han fet possible les visites a Cardedeu de figures tan notables com l'Arcadi Oliveres, la Miren Etxezarreta o el Joan Subirats, i moltes propostes més per mostrar que són moviment constructiu i decidit a l'acció.